El SAFOR, Servei d'Assistència i Formació Religiosa, juntament amb el CSU, Centre Cristià dels Universitaris, organitzen el curs Arquitectura i l'Art del Sagrat, Icones, de la ciutat de Girona 2014. I aquest curs es perllongarà al llarg dels mesos de febrer, març i abril. Ens visiten Narcís Gascons, del SAFOR. Benvingut. Hola, bona tarda. A qui va adreçat aquest curs i on es realitza, per començar? Aquest és un curs que organitzem des del SAFOR i el CSU, obert a tota la comunitat universitària. Això vol dir que, en principi, és pels estudiants, però també pel professorat i pel personal que està vinculat al PAS a la universitat, però també està obert a qualsevol persona que tingui inquietud i que vulgui barrejar-se amb els universitaris per fer aquestes visites. Per tant, algú que ens està veient, si li interessa el tema, es pot apuntar. I no seria pas el primer cas. Que ho fa, molt bé. Exacte. I on es fa aquest curs? Aquest curs perquè hi ha moltes seus diferents, imagino. Exacte, és un curs que es fa in situ. Per tant, anem a veure cadascuna d'aquestes icones, d'aquests llocs privilegiats que tenim aquí a Girona, i ens trobem a cada sessió, que són els dijous a les 4 de la tarda, davant del lloc, accedim i ens fan la visita. Per tant, això si s'inscriu la persona ja se li facilita el programa. Se li envia el programa amb l'ordre dels dies i no hi ha massa problema, més que aparcar. Bé, els que ens estan veient i diuen on tinc que escriure'm, que no pateixin perquè està sortint sobreimpressionat les adreces, les dades, els telèfons, per tant, que vagin prenent nota. De quantes places disposeu? Perquè el termini d'inscripció, quan és? Jo recomanaria que es fes abans del 15 de febrer, perquè la primera sessió és el dia 20, i convé, com a mínim, avisar la gent si és que tenim molta gent. Alguns anys hem tingut bastanta gent, normalment estem sobre 25-30 persones i posem un límit de 30 persones. Això no, hi ha un número esclaus? Sí, perquè hi ha llocs on accedir a més d'aquesta quantitat és problemàtic. I a més es gaudeix més de la visita si estàs una mica més espaiat. Bueno, hem parlat d'un programa molt extens que dura 2 o 3 mesos, en diferents sessions, de llocs diferents, professors diferents. Fem una síntesi una mica ràpida perquè no tenim massa temps, però el programa. Sí, tenim unes primeres 2 sessions que són una mica més teòriques, molt viscudes. Una primera que és una introducció a la iconografia, en la qual es parlen de com es representen, per exemple, els sants o les escenes típiques de la vida de Jesús o de la Verge, i una segona que és la visita al taller d'en Domènec Fita, que llavors ja es veure com treballa un artista, una cosa meravellosa. Després tenim les icones més clàssiques, Sant Fèliu, la catedral, i després tenim algunes joies més amagades, com seria anar a veure coses més puntuals. La capella de les Botinyanes, que és una joia de masó que poca gent... Molt desconeguda, eh? Molt desconeguda, aquesta capella. I realment, a més, sempre que es pot, es fa una sessió en què ens toquen l'orgue especialment per nosaltres, amb el qual tens un conjunt d'art i de música combinat molt interessant. Anem amb en Narcís Comadira a la Facultat de Lletres, a l'antic convent de Sant Domènec. Anar-hi una persona que va col·laborar amb el primer projecte de dissenyar aquesta facultat també és un privilegi. I també visitem, per acabar aquest any, que precisament toca, el monestir de Sant Daniel. De Sant Daniel. Us és fàcil que diguin sí, tantes persones, a l'hora de proposar que col·laborin amb aquests cursos? Jo diria que si tothom ha estat molt obert sempre, també s'ha de dir que els primers suggeriments van venir vinculats amb la Facultat de Turisme, que encara recomana aquest curs, i com que sempre s'ha fet amb un grup de gent que també s'han portat bé, no han tingut mai cap mena de problema, doncs no hi ha massa complicació en aquest aspecte. Jo crec que a la gent li agrada ser visitats. Jo recordo ara, quan dèiem de les Botinyanes, que jo dic que és força desconeguda perquè recordo quan va venir els nois de la JMJ, ara fa un temps, uns anys, es van obrir uns espais com una ruta espiritual al centre de Girona i les Botinyanes hi participaven. I molta gent va sortir d'allà dient mai havia vist aquesta església. Vull dir, per tant, és una forma de descobrir també aquests punts i aquests llocs. És allò que els que som aficionats a Girona a vegades esperem que vingui l'exposició de flors per poder passar al lloc, i això és una altra oportunitat per poder-ho fer. Bueno, doncs, simplement, què esteu fent? Perquè quan acaba... Bueno, clar, això dura 2 o 3 mesos, però sempre esteu amb activitats, el SAFOR i el CSU, no? Teniu alguna altra cosa en ment de cara a l'estiu o què esteu preparant? Jo puc parlar més de cara al SAFOR. El SAFOR és bàsicament personal de la universitat. Hem organitzat alguns cicles de conferències
i ara una part estem col·laborant amb el curs alfa, que és una cosa bastant diferent, que és una idea de que qui vulgui conèixer el que és la fe cristiana sense sentir-se pressionat i sense anar a catecisme, pugui tenir-ne una pinzellada amb unes quantes sessions que es fan així a nivell d'amistat. És important que hi hagi presència cristiana a la universitat. No tractem de convèncer ningú, ni de marcar un res. És qüestió de que si algú té aquesta inquietud, no sigui una cosa invisible, pugui adreçar-se i amb tota llibertat preguntar de què va i veure si li interessa. Teniu un despatx al campus de Montilivi. Sí, tenim un despatx. S'ha subtitulat també, per tant, si us volen localitzar ja sabran com fer-ho. És un lloc on una mica amagadet, però vaja, a vegades és el que diem, els llocs secrets són els llocs interessants. També són bons. Molt bé, Narcís, gràcies per haver vingut. Recordin que aquest curs, que es titula Arquitectura i l'art del sagrat, Icones de la ciutat de Girona 2014, tindrà lloc al llarg de febrer, març i abril, però que ja convé que facin la inscripció perquè el 20 de febrer comença la primera visita i la primera classe. Moltes gràcies.